Per primera vegada, la renta per càpita a les Balears ha caigut per sota la mitjana estatal. Així es desprèn de la memòria del 2008 que ha elaborat el Consell Econòmic i Social. El motiu és que en els darrers 10 anys la població de l'arxipèlag ha crescut un 35%, on més ho ha fet de tot el país. Si ho comparam amb el PIB, que només va ser d'un 1,8%, evidentment té repercussions ja directes sobre quin és el PIB, o quina és la renta per càpita, dels habitants d'aquestes Illes Balears. Una renta per càpita, evidentment, a la baixa. L'estudi també afirma que les illes són la comunitat que ha resistit millor l'impacte de la crisi econòmica per darrere del País Basc i Navarra. El sector que més ha patit és el de la construcció. De fet, ha experimentat la caiguda més forta dels darrers 20 anys. En canvi, el 2008, el sector turístic ha crescut un 3,5%. En l'any 2008, una caiguda del 20%. Quan en la recessió anterior més forta, que és la de l'any 90-93, la caiguda més forta va ser l'any 93, amb una caiguda que no va arribar al 15%. L'anàlisi del 2008 conclou que a finals del 2010, principis del 2011, es produirà una recuperació econòmica.